La tesi va sobre això, un estudi històrico-artístic sobre l'habitatge de cases barates de 1911 a 1939, perquè això està emmarcat dins una llei que se diu Llei de Cases Barates, com un corpus legislatiu, no només una, n'hi ha moltes. I estudiar quina ha estat l'evolució d'aquestes cases, quines eren, intentar fer un catàleg, o estic fent un catàleg, quines tipologies hi havia, per què se seguien aquestes, quins arquitectes, un poc aquesta evolució d'aquest tipus d'arquitectura més humil o més econòmica, més senzilla, que no s'estudia tant moltes vegades a carreres com Història de l'Art. Perquè això està relacionat amb el que seria avui VPO i VPH? Se podria dir que la primera llei, que és aquesta de 1911 de cases barates, vendria a ser, sí, un poc la base d'aquestes futures VPO, d'aquest habitatge social, etc. Un poc els inicis. Molt manyuclat, però serien els inicis, sí. I m'has comentat abans que hi ha la història de les 100 cases, però que hi ha tota una història prèvia, no, anterior, diguem, a les 100 cases. Com seria això? Com se va gestar? Clar, això me n'hauríem d'anar, si ara hi ha el centenari de les 100 cases, me n'hauríem d'anar encara 100, no 100, però potser 75 anys més enrere, o 50, i finals del segle XIX, darrer terç del segle XIX, hi havia crisi d'habitatge, una cosa que també ara mos pot sonar un poquet d'actualitat, i clar, hi havia moltes ciutats, això no només a Palma, xerra d'Espanya i d'Europa, el que Espanya i Europa passa anys abans que aquí. Aquí m'arriba tot una mica més tard. Ens hem d'imaginar ciutats tancades, amb cordons muraris, etc., que fa que impossibilitats el creixement. Això unit a industrialització i èxode rural, les ciutats creixien i faltava lloc per viure-hi. A Palma va passar el mateix. Fins a final del segle XIX hi havia moltíssimes denúncies d'intel·lectuals, Eusebi Stade, Bartomeu Ferrà, Pere d'Alcántara Peña, noms així que molt sonaven, metges, higienistes, etc., que deia que la gent treballadora, obrera, vivia en condicions infrahumanes o que vivia en condicions d'infrahabitatges, perquè se subdividien els habitatges de ciutat antiga, etc. Clar, el problema de la salubritat i l'habitatge és quan encara no s'han abocat les murades. De fet, creixen ravals extramurs sense normativa. L'únic que té permís per créixer és Santa Catalina. I encara hi havia les murades, però varen deixar créixer més enllà. Tot això també té un perquè, i és perquè els terrenys vora murada a 1,5 quilòmetres en fora era propietat del Ministeri de Guerra, era zona polèmica, perquè era com encara defensiva. Era com, no pot construir amb un rang d'1,5 quilòmetres per una qüestió de visuals i de defensa, que no tenia sentit ja tampoc a final del segle XIX o a principis del XX. Però així tots varen anar creixent petits ravals com la Soledat, els Hostalets, Can Capes, tots aquests molt de forma orgànica. I clar, de gent treballadora, la gent no hi cabia allà de dins. Il·legalment se podria dir, o simplement que no hi havia... No sé, no il·legalment, perquè hi ha la documentació, hi ha els permisos d'obra, però no amb una urbanització normalitzada, com a Santa Catalina, exacte, que hi ha la planificació dels carrers, amb enllumenat, etc. Vull dir, simplement anàvem fent, amb permisos de l'Ajuntament, però no amb una planificació prèvia. D'acord? I clar, un poc això és el brou de cultiu de lo que després les administracions despertaran una mica en totes les crítiques i tiraran endavant projectes com les lleis de les cases barates i altres. I aquí, per exemple, s'han de recomanar murades, etc. I se farà l'Eixample, que és un poc la necessitat de construir més enllà de les murades perquè no hi cabia. Aquí començam en 1911 la primera llei, hi ha tot un corpus de lleis i decrets que corregien unes altres, no sé què, etc. Tampoc és una cosa que també ens pot sonar a l'actualitat. 1911, 1912 és reglament, 1921 s'altre, 1922 és reglament, 1924, etc. La condició bàsica, vull dir, el bàsic d'aquestes lleis no canviava. Anaven canviant petites modificacions, però el substrat bàsic de que havia de ser un habitatge
econòmic, higiènic, per gent treballadora i modesta, amb unes característiques arquitectòniques concretes, això és el que, és el que més o manco se va mantenir. Fa un parell d'anys que faig una ruta, o que me contacten per fer una ruta, que és un poc tot aquest tema, un poc l'evolució de l'infrahabitatge a com arribam en els exemples que ens queden de les cases barates. Començam a la Soledat, perquè allà hi ha exemples també que se conserven, que he pogut documentar, de cases barates particulars, vull dir, no de cooperatives, sinó de gent particular que construïa la seva i s'afegien els requisits d'aquesta llei. Després anant cap al carrer Manacor, que també hi ha les de Caja de Ahorros de Baleares, que és una també... Vull dir, no només hi havia cooperatives, també hi havia bancs que feien aquestes empreses i, per exemple, grans empreses com la Petrolera també construïa habitatge per als seus treballadors. I després, finalment, acabam aquí com a exemple paradigmàtic. Sí que és l'exemple paradigmàtic de cases barates a Palma i a Mallorca, perquè són 100, perquè encara se conserven més o manco amb aquesta mateixa tipologia que surten els planos de 1925, però no va ser l'única cooperativa que va fer cases barates a Palma. De fet, n'hi havia una, que era el Hogar del Porvenir, per exemple, i altres, però sobretot el Hogar del Porvenir encara també se conserven alguns edificis més a la barriada de Santa Catalina que estan en peu i que construïen també i anaven també per sorteig i per socis, no només a Palma, sinó que l'Hogar del Porvenir va fer molt habitatge també a Menorca, Catalunya, etc. Però sí que les 100 cases com a exemple paradigmàtic, perquè única i exclusivament la cooperativa se va constituir en l'únic objectiu de tenir 100 socis perquè aquests 100 socis tinguessin una casa. Punt. Un cop això complet, se va dissoldre la cooperativa. Ja no feia falta. Que està molt d'actualitat aquesta problemàtica de fa 100 anys, però perquè això no ho va solucionar, ni s'ha solucionat durant el segle XX, ni s'està solucionant durant el segle XXI. L'any 47 es va fer un altre plan de la vivienda perquè faltava habitatge, no sé què, etc. I així successivament, quan hi ha hagut, que ha incrementat la demografia, doncs ha hagut més necessitat d'habitatge i a la part això, si ho juntam amb l'especulació també arquitectònica i de més. La idea mare de que una cooperativa, de que diferents persones s'uneixin per fer una cooperativa, moguin la quantitat de papers que això suposa, amb un objectiu tan clar que és fer-se habitatges en els diferents socis, vull dir, de per si ja crec que és una idea social, de mancomunat, de cooperativisme preciosa, guapíssima. Per ells de que és molt difícil, perquè la documentació xerra de que vull dir, van estar moltíssim d'anys amb obres, no arribaven els préstecs de l'Estat, ells per pagar el constructor només tenien les quotes dels socis que anaven pagant mes a mes, però la primera illeta, que és just aquesta d'aquí a darrere, crec, vos ho dic molt de memòria, però crec que va tardar en fer-se, l'any 32 crec que estava acabada, millor 6 o 7 anys, és moltíssim. Després les altres dues se varen fer en 1 o 2 anys. Vull dir, la primera va costar molt per això, per tota aquesta també burocràcia que duen aquest tipus de normatives estrictes moltes vegades. Això per una banda. Per l'altra banda, és l'únic projecte, com vos he dit abans, no és l'únic projecte d'habitatges cooperatius de cases barates a Palma, però sí amb una concepció més propera a una barriada. Els altres eren habitatges individuals. Aquí, quan se presenta el projecte, ja se presenta el projecte sencer, de 30 edificacions, de 100 habitatges i fins i tot amb un local social que havia de funcionar com a escola i local social, perquè no ens hem d'oblidar que quan això se construeix, en els anys 20 o els anys 30, mig eixample era camp. Per tant, ells el que pensaven era en fer vida ells aquí, en poder donar una educació als seus fills aquí. Al final no va ser i se va convertir en habitatge, però sí que la idea primigènia
era aquesta.